Per mi Codina és algú especial. És un futbolista que potser en tota aquesta història no té el paper preponderant que hauria de tenir. Ell tenia un nivell de compromís. Amb aquest inconformisme que jo parlava, que potser també ell tenia, en aquest paper de dir puc tenir un paper molt més important en tot això, ell tenia aquest inconformisme i tenia aquest nivell de compromís en la seva professió que a mi m'agrada sempre i que jo volia tenir al costat, perquè si en algun moment jo podia perdre una mica el camí, és aquestes persones que te posa enrere amb el seu exemple cada dia en el camí correcte. Ningú demanava ni a l'ambient, ni a l'entorn de l'equip, ni al club, que l'objectiu d'aquella temporada fos tan ambiciós com avancés a primera, no? No, i a més hi ha una cosa que ara, que igual et veus ara la categoria de segona divisió, doncs que hi ha un play-off, no? On les posicions del quart al setè, doncs entra un play-off, però en aquell cas no era així. Vull dir que encara ho veus com molt més complicat poder aconseguir un ascens. Això també permet a tipus equips com el que teníem nosaltres doncs d'anar de tapats, no? Diguéssim, havent demostrat la temporada anterior doncs que podíem ser capaços de poder estar de meitat de taula amunt i només faltava doncs un pas més, no? Les noves incorporacions i mantenir la bona base amb el sistema de joc de Lluís César bastant clar i que tothom ho tenia doncs molt familiaritzat, jo crec que tot va col·laborar, no? I també la pressió externa, no teníem aquella pressió que poden tenir altres equips, que al final és un factor doncs que els equips que són més petits en aquest cas hem d'aprofitar, no? Sí, però jo crec que va ser una qüestió quasi gairebé més de confiança i de mentalitat, no? Perquè l'equip treballava igual des de començament de temporada, aquests dubtes d'irregularitat, però van començar a reaccionar i més o menys fèiem el mateix, la idea del joc era la mateixa, no vam canviar, això Lluís César sí que ho tenia molt clar, i crec que l'equip va mantenir una mica el rumb, no? Sí, jo crec que aquestes són les claus. Al final, moltes vegades molta gent, quan no van bé les coses, sembla que has de canviar-ho tot perquè no funciona, i moltes vegades doncs, no és la solució. En aquest cas va ser encertada, i més que res perquè jo crec que els futbolistes creiem que aquella manera de jugar era la que ens podia donar doncs fer una bona temporada. No sé si a l'ascens, però jo crec que internament cadascú volia millorar el de l'anterior, no? Aquella ambició individual, que no és una ambició col·lectiva i que la fas pública, i jo crec que moltes vegades és l'èxit aquell, no? Que cadascú pensa i va sumant. Quan despertes aquesta il·lusió en tanta gent, en una ciutat i en una afició, jo vaig tenir en aquell moment, no sé tu, la sensació allò de dir ara només puguem fer que cagar-la, no? que espatllar tot el que havíem arribat a fer fins a aquell moment, i clar, ja va començar aquella pressió que no teníem al llarg de la temporada, però que ja començàvem a tenir, en tenir-ho tant a tocar, allò, aquella fita històrica. No? Recordo que estaves com... hi havia un convenciment, no sé, no veia... estava com convençut de dir que les coses passen per alguna cosa, no? I el destí està, i crec que aquesta és la nostra temporada, no sé. Ara ho sembla que ho parlem aquí molt fredament i dius, aquest que diu, no? Però és veritat, no? I després la feina, el dia a dia, quan estàs amb la gent i entrenes, jo crec que et convenç més de que estàs segur que aconsegueixes l'objectiu. Jo te recordo tu que ho vas viure, eh? És a dir, veig el Diego, veig a Manolo, celebrant-ho a tothom, però també veig a tu, eh? És a dir, tu vas passar bé allà. Jo ja que som aquí tal i qual, perquè bueno, que estem en confiança, ha passat molt temps i això, jo em vaig emocionar molt per un fet, saps per què? Perquè tenia clar que havia acabat l'etapa del l'etapa. Jo ho tenia clar feia temps, no? Entens? Poder acabar la meva temporada, la meva trajectòria al Nàstic amb un ascens a primera, és que és un... ho hagués apuntat, ho hagués firmat des del primer dia, no? I sapigué doncs que ja no tornaria, però que jo podria veure el Nàstic, encara que jo no hi fos, però a mi ha sigut una felicitat terrible, no? Vull dir que molt content i una mica doncs emoció, que jo crec que penses una mica en els 6 anys que has passat, no? Que has disfrutat, i és una mica doncs la història meva, una mica emotiva, és venia una mica per allà, no? Per sapiguer, no per la pena de dir si podia haver estat o no podia estar, sinó que ja en temps tu saps que pot ser que sigui un final i començaves un altre, no? Però acabar d'aquesta manera, doncs, fantàstic.